23. Ja va tenir una mica més de protagonisme en el segon quan va rebre una passada de Ronaldinho i va deixar la pilota enrere perquè Xavi fes el 2-0 al minut 30. El partit era totalment plàcid per als de Rijkaard. I Eto, 4 minuts abans del descans, va fer el tercer en aprofitar una passada en profunditat de Ronaldinho per batre Aranzubia. Després de celebrar el gol amb els seus companys, Eto després va rematar un contraatac conduït per Iniesta, però no ho va fer amb prou encert. Aranzubia va desviar corna. En el tram final, Ronaldinho va fer tot un recital de retalls, driblings i detalls tècnics que van fer anar de corcoll la defensa de l'equip basc. L'últim detall de Ronaldinho, a partir d'aquí va començar el festival de Ronaldinho. Primer va protagonitzar una jugada en què se'n va anar de tothom com va voler i va acabar amb un toc suau per sobre de l'Aranzubia, que va picar el travesser. Athletic, απολαύσε και πάλι το βραζιλιάνο μάγο. Εκπληκτική τρίπλα πάνω στην πλάγια γραμμή. Μπαίνει στην περιοχή, έχει μπροστά τον Εσπόστο, τον αδειάζει. Το ίδιο και τον Ιραόλα και κοιτάξτε πώς χάνει το... Samarreta i baixar-se una mica el pantaló per ensenyar els quilos que diuen que li sobren. Evidentment, se li escapava el riure.